every lifetime comes a love like this. Oh, I need you, you need me. Oh, my darling, can't you see? Young one. Els joves. Darling, we're the young ones. The young ones. Shouldn't be afraid To live, love. There's a song to be sung. Cause we may not be the young ones very long. Pasta. Honey, be that for yourself. Well, he just don't know what's going through the places. Vivian! Ets un malparit! Vivian, no tens cap respecte per la propietat! Aviam! Què hi fa l'alfombra de l'escala al foc, Doncs es crema, què si no? Ah, o sigui que cremes l'alfombra de l'escala, Vivian? Potser em trobes molt carca, però... Dic, on has trobat tota aquesta llenya? Jo... Entre les cames. No se m'havia acudit, això. I podies haver pensat, potser algun dia voldré tenir nens. Uax, quin fàstic. Això ho hem de celebrar. Bé, llença un altre tros de tocadiscos al foc. De seguida, Michael. Podrits, és el meu tocadiscos. Has dit que era el teu de tocadiscos. No, no he dit això, he dit... Tira el tocadiscos del Rick al foc, ens ho passarem bomba. Ah, sí. Sí, és veritat. Sí que és teu, Rick. Sí, és meu, t'arremal. Molt bé. Òndia, sou uns merdes. Me'l van regalar els meus pares quan vaig fer el cou. Si hem de jutjar pel tocat, ho vas suspendre tot. No és veritat, això. Vaig treure un 8 de francès, un 7 de religió i... Ho sento, Rick. Escolta'm, Rick. Estem totalment escurats i tots hem de fer sacrificis. Jo mateix he tingut el detall de donar la meva col·lecció de clènex usats. I el Vip ha cremat totes les coses del Nil. Sí, no ens amoïnem amb això ara. Jo vull que quedi ben clar tot això del cou. Vaig treure un... Ah, deu ser el sopar, això. Nil, plats trencats un altre cop? Per favor! Aquesta recepta és meva. Sóc incapaç de clavar-los a la taula sense trencar-los. Nil! Escolta'm, a la recepta no hi ha claus. No preparo el sopar, Vip. Només intento clavar els plats a la taula. No ho entenc. Nil, et sembla que és realment necessari clavar els plats a la taula? Digue'm, i quan vulguem jugar al Monopoli, què? Vagi directament al plat. No passi pel plat clavat a la taula per un hippie estúpid. No, tios, no ho heu entès. És que us haig de passar un rotllo de por, tios. O sigui que seieu. Què vols dir, seieu? Només hi ha una cadira. Vols que tots hi posem els baixos i ens encomanem alguna malaltia? Això no té cap importància. Perdó, però jo penso que és d'allò més important. Jo els hi tinc molt d'efecte als meus baixos, perquè ho sàpigues. Jo tinc un parell de seients al cotxe. Perfecte. Doncs els haurem de fer servir. No, estan enganxats. Són on s'asseu quan es condueix. Ara que podríem entrar tot al cotxe. No cal, tinc una idea. Sortim nosaltres. Ah! Ei, espereu, tios. I la meva història de por? Ai, sí, és veritat. Si anem a fora no podrem sentir el Nil. Oh, senyor. Doncs ens hauràs de gravar una cinta. No pot ser. El casset està espatllat. Vaja, doncs hauràs de venir amb nosaltres. No, tampoc pot ser. Només tinc 2 seients. I si em poso un maleter? No, Nil, perquè només que toquis el meu cotxe et mato. Te'n recordes? Ah, sí. Ei, Nil. Sí? Vedete parola de... Ah, bona idea, Mike. Tios, us haig de passar un rotllo de por. O sigui que... Ajupeu-ja. Fantàstic. Que guai. Boy Scouts, guitarres, convaiar. Escolteu, tios. Nil, m'ho he imaginat, aquesta taula s'ha encongit. Sí, això és el que fa 10 minuts que us intento dir.
En aquesta casa passen coses estranyes. Els mobles desapareixen. Els plats es passegen per la casa. La taula s'encongeix. I ahir a la nit em vaig trobar la guitarra al foc. Podeu explicar tot això? Sí, això sí. No! Això vol dir que hi ha esperits. No siguis bèstia, Neil. No existeixen. No siguis tan mongo, Neil. No hi ha esperits, no hi ha Déu. Hi ha una explicació totalment racional per qualsevol fenomen que puguis observar. Ai, sí, doncs com expliques que s'encongeixi la taula? Doncs, és que he sigut jo. Mireu! Ho veieu? Ei, el Mike flota! I això com es pot fer? Ah, veieu, tenia raó. Són els esperits que el fan flotar. Busquem un capellà, un mossèn, crec en Déu! Res de capellans. Crideu una ambulància. Per què, Mike? Acabo de clavar-me les cames a la taula. Que teniu mal de coll. Sí, Preteneu, doncs, que Bacon va escriure totes les obres de Shakespeare? sí, Quin tros de Bacon? la mà. Però el Bacon no té mans. No estic disposat a discutir. L'únic que afirmo és que van trobar els manuscrits en un paquet de bacon. Cara de braga. Què has dit? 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 Cara de... No dissimulis! A fer punyetes. Ui! Auxili, auxili, reculla'm! Vinga, a trencar-li la cara. Un cop de peu. Ai, el peu. Ara que només queden 4 mesos per Nadal, imagineu per un moment que aquesta taula és un carrer comercial molt transitat un dissabte al matí. Imagineu també que aquesta merenga enorme, farcida de nata, és una mare jove carregada de compres. I posem que aquest tomàquet passat i tou és una neneta petita que encara no sap com és de perillós aquest món nou i emocionant. I posem també que aquest paquet de plàtan aixafat és un ciutadà de la tercera edat, sec i assegut en una cadira de rodes. I aquest bat de cricket, amb un maó enganxat, és el seu cotxe. Què passa si el cotxe puja sobre la vorera? Pensi, conscienciïs, no circuli per sobre la vorera. És per aquí? No, per aquí. No. Sí, és per aquí. és per aquí, segur. Sí. Això que agafes és una peixera, deixa-ho. No, això és una fruita. Vols fer el favor de recollir-me abans que es torni a tirar un pet? Hola, jo sóc el veí. Ja ho sé, és la 7a vegada que vens avui. Vaja, sí, fa molt bon dia. No és veritat, neva. Sí, però si t'agrada la neu i passar molt de fred, fa bon dia. Doncs no m'agrada. I està entrant el fred. Digues què vols. Podries donar una miqueta de sucre, sisplau? Un altre cop. Te n'he donat tant ja. Se't corcaran les dents. Sí, també em preocupava a mi això i me les vaig fer treure a cops de peu abans de venir. Aquestes són del dia. Em podries tornar la tassa algun dia d'aquests? Ja, sí. Té. Que no estàs còmode, Rick? Esclar que no, imbècil!
Per què el Vivian no pot fer de cadira? És ell que les ha cremat. Doncs perquè jo he anat a buscar fusta, sí o no? Mira, Mike, en tinc una altra. Ah, guai. Ei, tios, escolteu. Tios, he solucionat el problema dels calders. Oh. He escrit una carta al director del banc. Aviam com queda, Benvolgut director. Això és tot. Mira, jo n'estic bastant content. Sí, és un bon començament. Jo crec que el benvolgut no queda bé, sona... Vols anar al llit amb mi? Bona observació, Vivian. Per què ho canviem? Què us sembla estimat? Estimat director. No, director no, és massa fi, massa llepa. Siguem clars, posa goril·la feixista. Estimat goril·la feixista. Sona bé, molt bé. I després què vols dir? Doncs bàsicament li vull demanar més marge de reintegrament, però segur que hi ha una manera millor d'expressar-ho. Bé, què et sembla? Doni'm més diners? Sí. Malparit. No creieu que és passar-se molt, això? No, aquesta mena de gent respecta la decisió. Sí, tens raó. Estimat goril·la feixista, doni'm més diners malparit. Petons Nil. Petons, Nil? Això sona massa... Vine per mi com un bitch funky sex machine. Sí, és veritat. I què et sembla atentament? Ah, per favor, Nil. Si vols ser tan llepa, per què no hi vas per les bones i li fiques la llengua per darrere els pantalons? No, ja sé. Posem Boom Shankar. Una mica problemàtic, això. Què vol dir? Que la llavor del teu ventre fructifiqui les entranyes de la teva dona. I què et fa pensar que el director del banc sigui un home? La barba. Sí, però no entendrà, Boom Shankar. Hauràs de posar la versió íntegra. Molt bé, aviam, som-hi. Estimat goril·la feixista, doni'm més diners malparit. Que la llavor del teu ventre fructifiqui les entranyes de la teva dona. Nil. Bé, si amb això no funciona és que no hi ha manera. Sí, però resulta que tenim molt poc combustible, Vip. Tireu el foc. Vinga, on és el meu sopar, Nil? Ara bé. Nois, tinc tanta gana que em menjaria la cera de la meva pròpia orella. I tots sabem quin fàstic que fa, canalla? Mike, ja hem cremat el sofà? Em temo que sí, Vip. Ja deia jo. Vinga, Nil, que t'esperem. Bé, aquí ho teniu, nois, ràpid, no ho deixeu refredar, Què és això? És arròs, Mike. Vols dir que no és neu? No, deu ser que està una mica covat. Nil, això és neu. No, Vip, és arròs. No, jo sé distingir molt bé la neu. Esclar que sí, fa 3 dies que no mengem res més. És molt nutritiva, Vivian. Neu, maleïda neu, no suporto ni veure-la. Això que no vols la teva, Vip? Ei, que jo no he dit això, Mike. Déu meu, que fastigós que és. No és culpa meva, no l'he fet jo. Entesos? Per què no podem menjar decentment? Perquè no tenim pasta. I es pot saber per què no tenim pasta? Perquè resulta que no tenim calés. Molt bé, d'acord. Mireu, això no pot continuar. Reunió. Sí, reunió. Vip, desperta el Rick. Rick, desperta. Desperta. Vinga, desperta. Ei, us podríeu apartar una mica? Gràcies. Aquest és el meu cos, el vostre és aquell d'allà. Què va? Ho direu perquè aquest té el cul més maco. Oh, per això el distingeixo. Aquest culet sí que té ritme. No m'ho puc creure. Fixeu-vos. Amunt. Moltes gràcies, noi. Escolteu, esteu aprofitant descaradament que ens hagin decapitat per proporcionar-vos un culet més maco. Condena, aquest cul és meu. És igual, ens el partirem. Què? Pel vell mig? No cal que us poseu violent. Jo no poso sent violent! Però ho ets, Rick. Ho intueixo. No ho soc! I per què he de ser jo precisament qui busqui feina? Home, jo no puc ser. Jo porto una vida alternativa. Oh, una vida alternativa! Ha!
Tu ets tan alternatiu com el quart canal! Molt bé, va, per què no busquem una feina al diari? Porta'l! Perdoneu el soroll, és que he disparat. Aquí està! Demandes, pàgina 7 a 13. No hi ha gaires alternatives, eh? Espera, mira, què és això? Festa professional. És fantàstic i podràs portar una pistola. Ah, sí? Doncs mira, és que jo no puc. Veto aquí. Tinc perforació de timpà, saps? De veritat? Jo també. Què? Peus plans. Doncs així només queda el Neil. Què? No, de cap manera, perquè no pot ser el Vivian per variar. Mira, Neil, ara que ho dius, hi ha una cosa que us haig de fer saber a tots. Sí, a tots. De fa temps, escolteu, és que he anat al metge avui. Doncs em sembla que estic prenyat. Què? Resulta que estic esperant un bebè. Però si és impossible. Sí, és el que va dir ella, però no es pot confiar en les dones, saps? Però... Com ha sigut? Vinga, rei, quants anys tens? Home, és una pregunta una mica indiscreta, no? La teva mare no et va explicar allò de les llavors i les abelles? La meva sí, però no m'ho vaig creure. Què? Si l'abella pica el pare, què passa? No sé. Com? La diferència de mida no sé com s'ho arreglen. I la mare què? M'han començat les contraccions! Estic a punt de parir! Va, Rick, ràpid! Va! Mike, vés a buscar tovalloles bullint. Rick, aigua neta! Vivian! Seu, no carreguis el pes als peus! Com que seu, si no hi ha cadires? Sí, i hem cremat totes les tovalloles. Oh, no! Hem de comprar mobles pel Vivian i ràpid! No podem, no tenim diners! Ai, no! El nen del Vivian serà un indigent! Oliver Twist! Charlie Dickens! Tornem als valors victorians! Suposo que estarà satisfeta, Thatcher! Calés! Busqueu calés, ràpid, nois! Bé, no hi ha més remei, Neil. Tens raó. M'haig d'enrolar a l'exèrcit abans que el Vivian pareixi. Acabo de passar per casa del veí per demanar-li la perforadora, però no hi era. Llavors he tirat la porta i m'he menjat la peixera. Això que no tenia gana. A mi no m'enganxaràs amb els pantalons. Quina és? Rick, és la centèsima vegada que m'ho preguntes. Ja ho sé, cada vegada que t'ho pregunto no em contestes! Aviam si et compres un rellotge. Ja et tinc cot! Però és que no he après a llegir l'hora encara. Mira, l'agulla petita és el 4 i... Com va? És horrible, horrible! Esclar que és horrible, Neil, encara no he acabat. Per part meva ja haig acabat. Almenys així encara estic mig a la moda. Què dius ara? Estàs al 150% a la moda. L'exèrcit no pot dir que no, un tio vestit així. Sí, gràcies per llogar-me el Mike. Jo continuo opinant que tot el conjunt et queda lleugerament escàs. Vinga, vinga, que l'oficina de reclutament tanca d'aquí una hora. Va, ràpid, anem, au, Neil, vinga, vinga. No diguis que ets pacifista. Només he dit que era pacifista. Tornem al punt de partida. Ostres, mira quin temps. Qualsevol diria que és hivern. Sí, qualsevol perdria l'Oremus amb un temps així. Ei! Veieu el que veig jo? Acceptem absolutament a tothom. Genial! Neil, fes-te policia. Sí, avanti, avanti!
Hola. Vinc a fer-me policia, però suposo que no m'acceptareu. Ei, vostè no és Benito Mussolini, conqueridor d'Abissínia i exdictador d'Itàlia? Puc fer alguna cosa per vostè? Ja, sí. És per això de fer-se policia, però no sé si estic prou motivat, sap què vull dir? Sí, prou i de sobres. Escolta, només cal que sàpigues fer una cosa per ser un daixonses, saps? Sí? Has de saber fer una cosa i el que has de saber fer és... No, és com quan es parla per ràdio, m'entens? Es fa... Què et sembla? Ho veus? Així mateix. I fas whisky, bravo, Dinamarca, Andorra, barbacoa... Bravo, exacte. Continua practicant el... I si no ho fas bé, t'estomaco. Feixista. Sí. Bé, aquí tens l'uniforme. Ara, emporta-te'l i quan surtis vés en compte amb la branca especial. No veig que té d'especial aquesta branca. Soc llicenciada en informàtica. Et sembla poc? Sí, sí que és bastant especial, sí. Ha marcat terriblement la meva vida semblar-me al Mussolini, sabeu? Sobretot quan era petit, sabeu? Tenia 7 anys, sabeu? Estava al ball del dissabte del centre als anys 60, sabeu? Ballant el twist, uau! I una noia va i em diu... Ei, que ets el Mussolini? I jo li dic... Doncs sí. I ella va i em diu, em pensava que eres mort. I jo li dic, no, és que havia sortit a prendre un cafè. I ella m'estira cap a la pista i em fot una nata a la cara. I jo li dic, què t'ha agafat? I em diu, és per la invasió de Creta. Bé, gràcies. I ara, estimat públic, el concursant d'Itàlia del Festival d'Eurovisió, il Duce, amb l'èxit d'aquest any. Dóna-li marxa, Duce! Yeah! Sempre que la gent m'emprenya quan criden i aixequen la veu, no deixo que em deprimeixi. Jo faig sorolls per tot arreu. Jo faig... Niqui, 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 niqui. Whiz boy, Mrs. Candy, jo. Mic, mic, mic. Si estàs 6 mesos amb la grip, t'acomiaden perquè ningú s'ho creu. No beguis àcid sulfúric, relaxa't i fes sorolls per tot arreu. Fred! You! Big Nick, what a blue! Big bop, niti, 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 mo! Wo, niti, no! What, wo! Tu, vira-li! I això amb el pensament! Sabeu què? Donaria el que em demanessin per un tros de paper de vàter fregit, de debò. Doncs mala sort, Vivian, perquè et vas acabar l'últim rotllo abans d'ahir. Et puc ajudar en alguna cosa? Doncs sí, suïcida. No, et volia preguntar si havies pensat algun nom pel nen? Tanca la boca o vés a la merda. Gràcies, Vivian. No, que són 2 noms que tinc pensats. Em sembla que li seran molt útils més endavant, ja m'entens, per facilitar-li les bronques. Ai, dóna cops de peu. Vivian, et faria res deixar-me... Em deixes escoltar una mica? Sí, tu mateix. Se senten els cops. Jo no sento res, només se sent... Bona peça. Que em cremo! Això és tenir sentit cívic. Gràcies. Agent 13? Agent 13? Central, agent 13? Vaja, però si sóc jo. Bé, sóc jo. Doni'ns la seva situació, agent 13. Sí, sóc al carrer, però tranquils, està tot molt legal aquí. Dirigeixis al carrer Motí 68. Arrasi el lloc i detingui a tothom. Val.
D'acord. Ja hi vaig. Obriu, és la pasma. Obriu, que és la pasma? Què passa, home? M'havia quedat adormit. Hola, Nil, tio. Hola, bruixot. És que això és una batuda. Bona, tio. Ei, no cal que tireu la cadena, no hi ha mal rotllos, és en Nil. Ei, tio, d'on has tret aquesta roba? De la comissaria. M'has ben enganyat. M'acabo de menjar la meitat del que tenia. Bruixot, és que hi ha un mal rotllo. No, tranqui, tio, encara ens queda molta cosa. Passa i treu-te la teta del cap. Passa, tio. Ei, en Nil va disfressat de pasma. Escolteu-me tots, aneu a casa, aquí no és segur i emporteu-ho tot. Aquí és perillós. Sí que s'està segur, és un centre receptor de rajos còsmics. Qui ho diu? Les parets. No, escolta, Dolman. Escolteu tots. Va, escolteu-me. Bé, oh no, Steve Hillage. Ei, escolteu-me tots. No us voldria aixafar la nit ni res d'això, però... esteu tots detinguts. Ei, mireu, no em toquis. A la Terra em rebeu aquí el capità Bruixot del planeta Flepa, emetent en ones intergalàctiques. Em rebeu, Terra? El rebem, necessita reforços. Ai? Al·lucinant! Sí, en necessitem 10! Si pot ser suec! Oh, no! Si només hagués begut un còctel! 4 reis, 2 reines i un as. Escala de color i repocardassos a la jota. Fa? Escolteu, és imprescindible que juguem a aquest joc? Per què no juguem a la mona o alguna cosa que jo sigui bo? Aviam, Rick, tu què tens? Un 3. Merda! Els pantalons. A mi em sembla més aviat estrany que si el teu nom té una R només puguis tenir una carta. He perdut totes les partides per culpa d'això. Els pantalons. Iode! Què, una altra partida? Doncs vinga. Ah! Ostres, a veure si s'afanya venir amb el sou al Nil. No tenim ni menjar, ni calefacció, ni llum, i ara va i per postres em clavo una estella al cul. No et preocupis pel Nil, Rick, ho tinc tot controlat. Ah! Així que ho tens tot controlat, Mike? Aviam, què tens controlat? Suposo que has encarregat un supertràiler ple de menjar i de calés i de tot el que necessitem i que ara entrarà travessant la finestra. M'equivoco? Me cago en dena! Fantàstic! Perdó. Mireu, tios, què voleu que us digui? És un joc ben brut, eh? El què? El pòquer. Home, només si no et moques. Oh, no, m'he equivocat. Ja està bé, moltes gràcies, bon home. Tingui una important suma de diners. Marxi, ràpid. Quina sort que hem tingut, tu. Sí, és un esdeveniment terriblement afortunat. Vols un puro?
Sí, va, per què no? Aquest caviar també està de conya, no creieu? Són els que fuma el James Bond, saps? Oh, no. De tan desesperats com estaven, els tios s'han tornat lladres professionals de mobles. Bé. Ninong, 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 ninong. Ara qui ets, tios? És una batuda. Hola, Nil, vols xampany? Tanca la boca, col·lega. Aquest és el meu terreny i us he desmuntat el tinglado. Va, Nil, agafa't una xeslong. Escolta'm bé, Mike, no hi ha xeslong allà on tu aniràs, saps? Us rendiu sense resistència? No, què va, tio? Et pensem muntar un número! Sí! De pressa, aneu a buscar el força, però estic a punt de parir! Mira el resultat de la vostra tàctica de violència, fatxa! Truqueu a urgències, ràpid, que vingui una ambulància! Jo no em miro. Ràpid, la clau de les manilles! La clau de les manilles! Ja està, nois. Felicitats, Pip. Què, és nen o nena? No, Mike, no!